Barcelona, un grup de persones que estaven a l'atur han trobat una feina que, a part d'ajudar-los a tirar endavant, és d'un gran servei per preservar la natura dels focs. Es tracta de netejar les voreres dels camins perquè facin de tallafocs en cas que un incendi amenacés d'estendre's. Les feines de neteja comencen de bon matí. Una brigada de 30 persones en atur arriba cada matí al Parc de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. Ara fa 6 mesos van començar la feina i ja han netejat els vorals de més de 50 quilòmetres de camins. La idea és que aquests camins facin de tallafocs en cas d'incendis forestals i que hi puguin transitar sense dificultats els vehicles dels bombers. Dins de la colla, cada persona fa una feina determinada. La manipulació de les serradores mecàniques es reserva per als que tenen més manetes, tot i que la feina al bosc és nova per a tots ells. Els altres tallen manualment les branques i les amunteguen a la vora del camí per deixar-ho tot preparat per quan passi la trituradora. Als treballadors, tots de Terrassa, els agrada fer aquesta feina, però consideren que 6 mesos de contractació són curts perquè quan comencen a saber fer bé la feina han de plegar. Estem fent una tasca maca, no? Netejant una mica els boscos, en prevenció d'incendis. Estem en contacte amb la natura i és un treball molt agradable. Els pros que té, doncs, no sé, sembla que la gent, no? Que ara, al cap de 6 mesos, que se va agafant una mica d'experiència en la feina, s'acaba això i, no sé, d'aquí a quan comenci una altra vegada aquesta feina, que ja estarà tot com al principi, s'ha d'agafar una altra gent que no té ninguna experiència ni res i ho fer malbé. La tria dels treballadors que integren la brigada es fa seguint un estricte procés de selecció. Bàsicament el que es té en compte són les condicions socioeconòmiques de la gent que ha sol·licitat participar en el pla, és a dir, en funció dels ingressos que hi tenen i en funció dels membres de la unitat familiar. Llavors, amb això es treu un determinat llistat, allò per ordre de prioritats de les persones que han de participar-hi, que pot ser corregit en algun moment perquè hi ha alguna persona que no s'adeqüi al perfil del lloc de treball que ha de desenvolupar o perquè hi hagi alguna persona que li representi una experiència professional molt més interessant que una altra. Donar feina a aquesta gent ha estat possible gràcies a un conveni entre l'Ajuntament de Terrassa, l'INEM i la Diputació de Barcelona.